La plataforma d'afectats per l'hipoteca ha aconseguit aplaçar la subhasta de l'habitatge de l'Ester i el David, després que una trentena de persones ocupés l'oficina de Cardedeu del banc que pretenia dur a terme a la venda. La plataforma considera l'aplaçament un èxit de l'acció i no confien que aquest 2014 sigui un any molt millor que l'anterior. Hi van sortir dades de, de, de l'any passat que demostren que en el primer semestre del, del 2013 van haver-hi més desnonaments que en tot l'any anterior. Vull dir que aquí hi ha una realitat una mica maquillada. Uh, és veritat que la plataforma faccions i la plataforma negocia i per tant se van aconseguint coses, però el gruix del problema encara hi és i, i avui per avui no, no podem parar. L'acció s'emmarca en la jornada per la reapropiació de la vivenda. Després d'aturar la subhasta, la PA ha assistit al ple municipal per recolzar la moció per sancionar els bancs amb pisos buits. La moció s'ha aprovat amb tots els vots a favor, excepte l'abstenció dels dos membres del Partit Popular.